no sé ben bé el protocol, però crec que dius a tots d'entrada bona tarda a tots per estar aquí. És un dia important, primer perquè ens convoquem aquí per parlar del tema de l'ictus i sobretot per celebrar l'èxit de la política de l'ictus a Catalunya, que té molt a veure amb tots els que esteu aquí. I sobretot alguns que ara falten, que ara venen, que ens hem deixat aquí enrere. Però, en tot cas, saludar la iniciativa avui de fer aquest acte, saludar la Fundació Ictus per la seva activitat en aquest camp. I, escolta, i el conseller Trias i el conseller Argimon, que el tenim aquí fora, perquè m'agradaria que també s'interpretés aquest acte com aquella continuïtat que tenen les polítiques exitoses. Funcionen aquelles coses que durant el temps som capaços de seguir-les, de madurar-les, de corregir allò que no funciona, però no d'anar a batzegades. I aquest és un exemple d'una d'aquestes polítiques. Callo, perquè després diu que em toca fer la cluenda. D'acord amb el protocol, i li passo la paraula al conseller Trias, el president de la Fundació. Això passa molt quan les coses darrere hi ha el galloferer d'alguna manera o una altra, sempre acabes que no saps si presentes, si tanques, si de què va. Escolta'm, honorable consellera, amics tots, els que heu pogut venir, a mi em causa una especial satisfacció estar aquí avui. Començaré amb una cosa diferent. Començaré, els que m'heu vist entrar amb crosses, perquè m'han posat una pròtesis de genoll i he de tornar a dir, no paro de dir-ho, el meu agraïment en el Vall d'Hebron i el nostre sistema sanitari, perquè ho he passat malament, però és un èxit, és un èxit, ho fan molt bé i a més de fer-ho molt bé fan una cosa que no té preu, que és el tracte en el pacient. O sigui, el gran mèrit no és que hi hagi un cirurgià que opera molt bé, que també hi pot estar a la privada. El gran mèrit i la diferència i el fet diferencial que es produeix dintre la nostra sanitat és que en la pública, l'infermeria i la gent que està en els serveis aquests és extraordinària, és una gent d'una amabilitat, d'un carinyo, i per tant, ja que estic aquí, ho aprofito per dir-ho i per... Nosaltres, la Fundació Ictus, fa més de 15 anys que es va crear. És una fundació que es va crear, que la va començar amb Miquel, i jo crec que és una fundació que ha fet la seva feina, una feina de difusió, de donar a conèixer el que és l'ictus, i ara té la seva continuïtat amb l'Ester. Lluitem perquè la gent sigui capaç d'entendre quins són els símptomes de l'ictus i que siguem capaços de diagnosticar-lo el més ràpidament possible. Vam fer tot aquest esforç de donar a conèixer el codi ictus i continuem una mica amb el mateix. És a dir, el manifest és una mica la continuació d'això. Nosaltres necessitem que la gent no badi, que la gent se n'adoni, que la gent entengui que davant d'uns símptomes s'ha d'actuar amb la màxima rapidesa. I exigeix una altra cosa, que això és un mèrit de tots, que és que el sistema, les entitats, els hospitals actuïn coordinats i que siguin capaços de donar la resposta que s'està donant a Catalunya, que és una resposta, jo crec que és exemplar, jo crec que això funciona molt, però molt bé. Ara nosaltres avui fem, això és el primer pas d'una cosa
que és posar en funcionament aquest manifest. Perquè el manifest s'ha perganyat, però avui fem aquesta presentació reduïda, però això consisteix de passant-se tot un any explicant el manifest i fent que la gent s'adhereixi al manifest, anirem al Parlament, és a dir, intentarem que aquest manifest la gent el tingui molt en compte, el tingui molt en compte. I jo crec que aquesta és una de les finalitats de la Fundació Ictus. La Fundació Ictus va néixer per donar a conèixer l'Ictus, per ser capaços d'explicar quina és la prevenció que s'ha de fer, per ser capaços, a més, d'estimular la recerca amb el tema ictus i un tema molt important, que és com atenem a la gent amb ictus i com atenem a les famílies, perquè l'ictus afecta una persona però afecta a la família que té al voltant i com podem donar resposta. I aquest és una mica, vam fer el programa que es diu Abric, que és una eina bàsica per això, però jo crec que hem d'anar a més amb això, hem d'anar més amb el diagnòstic ràpid i precoç i hem d'anar als hàbits de vida saludables i hem d'anar d'una manera molt clara a fer que les nostres institucions que tenen aquesta capacitat de coordinar-se també tinguin una resposta clara. A partir d'avui comencem aquesta feina, és a dir, a partir d'avui comencem una feina que és una feina important, que és la de donar a conèixer aquest manifest i fer que la gent s'hi adhereixi. Nosaltres busquem un compromís, no és un manifest d'una declaració, no volem que la gent s'adhereixi a aquest manifest i es senti involucrada en una cosa que és molt important. L'ictus és una de les primeres causes de mort, però a més l'ictus és una de les causes d'incapacitat més grans que hi ha en el país. I per tant crec que no ens ho podem permetre. Molt bé. Moltes gràcies, conseller. Sí, li passo la paraula potser a la directora i després passem al vídeo i passem les altres paraules. Us sembla correcte? Molt bé, directora Esther Duarte. És que em costa dir-te... Esther, clar, Esther, que ens havíem dit tota la vida, és que hem treballat molts anys juntes. Clar, a mi em sona tan raro ara tot aquest protocol. Bueno, d'entrada, bona tarda. Vaig a l'hospital, a la cafeteria. I moltes gràcies, Olga, per acollir-nos. Bé, cada any a Catalunya 13.500 persones presenten un ictus i d'aquestes 1.500 són persones de menys de 50 anys, la qual cosa encara té un impacte més costós des del punt de vista de qualitat de vida i des del punt de vista de reintegració social, laboral i familiar. És un drama. I és veritat que els tractaments de fase aguda han millorat moltíssim, els tractaments de fase aguda i els programes de rehabilitació, cal dir, han millorat la mortalitat i han millorat els resultats funcionals de l'ictus, però encara a hores d'ara es considera que un de cada 3 pacients queden amb seqüeles definitives, físiques, cognitives, emocionals, i això vol dir que és un repte que no és només un repte mèdic, és un repte social, és un repte comunitari, és un repte polític. Aquest mes d'octubre ha estat farcit d'activitats al voltant de l'ictus. Hem tingut la celebració dels 20 anys del Codi Ictus, que juntament amb el Pla Director de Malalties Cerebrovasculars i el CICAT, que és el registre poblacional que té dades de fase aguda, i tota la recerca que s'ha fet al voltant d'aquest Codi Ictus ha sigut un model d'èxit que jo crec que ha sigut un model reconegut internacionalment. No només el Codi Ictus, sinó el Congrés Mundial. La setmana passada es va fer el Congrés Mundial a Barcelona de l'ictus i va plegar més de 3.000 professionals per compartir coneixements, recerca,
i el dia de l'ictus. El dia de l'ictus tot plegat és una oportunitat, jo crec que és una oportunitat per avançar en el coneixement i avançar en la recerca, però també per integrar l'experiència de la persona que ha viscut un ictus en els espais de decisió i fer que l'atenció sigui molt més humana. En aquest sentit, la Fundació, com deia el president, treballa des de l'any 2007 en diferents línies. D'una banda, en el coneixement dels factors de risc, les campanyes de sensibilització a la població. Avui estàvem en una carpa al carrer prenent la pressió a la gent. Amb el tema de la detecció precoç, quins són els signes d'alarma, campanyes com el Ràpid, que han de fer que truquem ràpidament al 112, reconèixer els símptomes d'algú que tenim al costat que pot presentar un ictus, arribar aviat a l'hospital és absolutament important perquè el tractament de fase aguda sigui exitós i avançar el coneixement també. A través de la recerca, la Fundació es posiciona com a representant de pacients en els projectes de recerca, tant per al que fa a la validació dels protocols, dels consentiments, amb un llenguatge comprensible per les persones, com per al que fa a la divulgació dels projectes. I també en la formació, o sigui, des de fa, jo diria, més de 10 anys, estem conjuntament amb el Pla Director organitzant cursos de formació per a professionals, bàsicament per a infermeria i sociosanitaris, i també és una de les àrees importants de la Fundació. I com deia el president, el programa BRIC. El programa BRIC, personalment considero que és el nostre producte estrella, és un programa d'acompanyament, un programa de suport a pacients i cuidadors, és un programa gratuït on un equip de professionals, que està avui aquí, una educadora social, una infermera, un metge rehabilitador i una neuropsicòloga, avaluen cada cas per detectar necessitats no cobertes a la fase crònica i oferir solucions a través de diferents convenis amb diferents serveis. Perquè us feu una idea, l'any 2024 s'han avaluat gairebé 500 casos i gairebé 300 cuidadors, vull dir que és una activitat prou important. I res, avui és el dia de l'ictus, avui la Fundació ha sortit al carrer amb una carpa a l'espai exterior del Mercat de Sant Antoni, ens hem mullat una mica, però déu-n'hi-do la gent que s'ha acostat amb una intenció purament informativa i presentem el manifest conjuntament amb el departament, que vol ser una crida a l'acció, que vol ser una crida a la implicació col·lectiva per aconseguir que l'impacte de l'ictus sigui el menor possible des del punt de vista mèdic, social i comunitari. Un manifest que ha estat signat per les diferents societats científiques que esteu aquí, per als col·legis professionals, associacions de pacients, i que ara el que volem és seguir caminant i aconseguir l'adhesió ciutadana, difondre'l a través de Parlament, ajuntaments, empreses, el que calgui, i situar l'ictus en l'agenda pública en el lloc que li correspon per poder, per una banda, en el nostre cas, seguir desenvolupant les nostres tasques i a més arribar al territori, arribar a tot el territori. Tenim diferents programes de telerehabilitació per aquella gent que viu lluny dels serveis de rehabilitació, dels serveis mèdics, que puguin accedir a programes de telerehabilitació, no tant per rehabilitar, sinó per evitar a la fase crònica el deteriorament físic, cognitiu, emocional que moltes vegades presenten els pacients. Com deia el president, el manifest surt al carrer avui, comença a caminar, però amb el suport, amb la complicitat, amb l'ajuda de tots vosaltres, esperem que doni fruits i que l'atenció de l'ictus millori des del començament, des de la fase aguda, fins a la fase crònica, el que en diem la vida després d'un ictus. I res més, moltes gràcies. Moltes gràcies, Esther. Doncs, si us sembla, abans de la lectura del manifest, veiem el vídeo. Andrea, m'has dit que li doni aquí al mig? Aquí. La Fundació Ictus neix el 2007 amb 3 objectius. Donar a conèixer l'ictus, acompanyar les persones afectades i donar suport a la recerca. La Fundació Ictus és membre de l'Stroke Alliance for Europe. Col·labora amb el Pla Director de Malalties Vasculars Cerebrals del Departament de Salut, amb les associacions de pacients d'ictus de tota Catalunya i és membre actiu del Stroke Action Plan for Europe.
Com donar a conèixer l'ictus. Fem campanyes per explicar com detectar un ictus, per a conèixer com prevenir-lo i per ajudar a les persones a superar-lo. Com donem suport a les persones? Hem creat el programa Abric per a donar suport, assessorament, informació i formació a les persones que han viscut un ictus i a les seves famílies, en col·laboració amb les associacions de pacients amb ictus de Catalunya. Com donem suport a la recerca? Participant en diferents projectes de recerca nacionals i internacionals i donant suport a projectes locals, involucrant a professionals, pacients i cuidadors. El cervell és l'estructura més complexa del cos humà i mana a tots els nostres òrgans. El cervell ens fa ser humans. Però el cervell es fa malbé i si no el cuidem pot aparèixer l'ictus, una malaltia que el destrossa i que no coneix ni d'edats, ni de sexes, ni d'ètnies. Però volem perdre el nostre cervell? Podem prevenir i evitar l'ictus si aprenem a cuidar el que més ens importa. L'ictus apareix gairebé sempre de forma brusca i és molt urgent actuar ràpid. Si en el moment de l'ictus hem d'actuar ràpid, el millor abordatge terapèutic de l'ictus segueix sent la prevenció. Coneixent el risc de l'ictus i la importància de la prevenció, què hi puc fer jo? Molt xulo, No l'havia vist. Molt bé, moltes gràcies, enhorabona, felicitats per la iniciativa. I li passo ara la paraula a la Sílvia Miró, que és infermera, responsable precisament del programa Abric, perquè ens llegeixi el manifest. Gràcies. Doncs, Tots contra l'ictus és el manifest. Amb aquest manifest fem una crida a totes les institucions sanitàries, als col·legis professionals, a les entitats socials, empreses i a la ciutadania en general, per a donar suport actiu a les campanyes de sensibilització i educació sanitària sobre l'ictus, per a promoure la prevenció com a eina fonamental de la salut pública, per a millorar la resposta sanitària urgent i la continuïtat assistencial a través de la recerca i de la innovació, i finalment per assolir la inclusió social, implementar les mesures i actuacions que necessiten les persones afectades i les seves famílies. Superar l'impacte de l'ictus no és només un repte mèdic, és un repte social, comunitari i polític. És una missió col·lectiva que requereix unitat d'acció, lideratge institucional i compromís ciutadà. Per això, avui, des del Departament de Salut i des de la Fundació Ictus, conviden a totes les persones, entitats i organitzacions a adherir-se a aquest manifest, com a mostra d'un compromís ferm per a una Catalunya sensible, informada i decidida a actuar per salvar vides i per superar l'ictus. Gràcies. Gràcies, Sílvia. Moltes gràcies, Sílvia. Li passo la paraula a la Rosa Rubio, que donarà testimoni del que ha sigut precisament patir un ictus. Donaré testimoni i faré una carta als Reis també. Molt bé, vinga. Ja que estic aquí, aprofito. Jo primer de tot donar les gràcies a la consellera, a la Fundació Ictus, crec que esteu fent una feina fantàstica, el manifest a mi em sembla increïble i tant de bo s'adhereixi molta gent i continuem avançant. Pels que no em coneixeu, que veig moltes cares conegudes, jo em dic Rosa Rubio, vaig tenir un ictus al novembre farà 13 anys, un primer ictus i al cap de 4 mesos un segon ictus. El segon ictus va ser molt greu, vaig estar en coma, cadira de rodes, tornar a començar. I llavors va ser un ictus que a mi físicament em va afectar bastant, però sobretot em va afectar molt emocionalment. Veureu que jo parlo molt de les emocions i de la part més sensible, diguéssim, no? I després d'uns anys que jo vaig sortir de la foscor, que dic jo, vaig decidir escriure un llibre benèfic explicant la meva experiència, les eines que jo vaig utilitzar per si li servien a algú, i vaig crear una comunitat, que hi ha persones aquí que em coneixen d'això, que del que es tractava és de trobar un punt comú que la gent pogués explicar què li passava, com es sentien, quines eines utilitzaven per abordar determinades coses, i ja som 3.000 i escaig persones, vull dir que és una comunitat que cada vegada va creixent més. Jo avui, com deia, com s'apropa el Nadal, faré una carta als Reis, faré
i no és la meva carta als Reis, és la carta als Reis de tots els afectats. Hem fet una enquesta a aquesta comunitat que ha participat moltíssima gent i el que ha sortit és que la gent està molt sola, que la gent està molt perduda, que no saben cap on anar, quan surten de l'hospital diuen i ara què, on comencen la nova vida, perquè ja no és la vida de la Rosa pre-ictus, és la Rosa post-ictus, que ha de començar de zero i canviar tot el que havia fet fins ara. Llavors, primer demanaré una mica al sistema de salut i als professionals sanitaris. Crec que se li ha de donar molta importància a el que deia la part psicològica. Tots hauríem de sortir amb un informe neuropsicològic, amb un informe psicològic de les nostres seqüeles, perquè al final tu surts i dius, hòstia, estic supercansada. I dius, i això què és? No, és un informe neuropsicològic, no t'ho diria, i ningú t'ho explica i dius, per què m'està passant això? Després parlaria de la rehabilitació, això ho hem parlat molt amb l'Ester, una rehabilitació que estigui a l'abast de tothom. Jo poso el meu exemple, a mi el servei públic em va dir que tenia suficient amb 2 hores de rehabilitació a la setmana i jo feia 4 hores al dia. Clar, aquesta diferència la vaig haver d'assumir jo. Llavors, no sé com es pot avançar amb això, però crec que és superimportant. Una altra demanda que tinc pel personal sanitari és més empatia, més acompanyament, més compromís, més... És a dir, al final hi ha determinats missatges que també m'ho senten dir molt l'Ester i el Miquel, que ho dic sempre, que a vegades fan mal, no? I llavors no només som un cas clínic, no és un diagnòstic, darrere hi ha una persona que està patint moltíssim i jo crec que és molt important que se l'acompanyi i sobretot el que hem parlat molt, que la Fundació té un projecte supermaco que es diu La cara oculta de l'ictus, que parla precisament de les seqüeles invisibles, no? Perquè l'ictus no només és l'hemiplegia, no només és els trastorns motors o trastorns de la parla, també està la fatiga, també està l'hiperacústia, que jo pateixo, per exemple, o la visió doble, o la fatiga, o les conductes emocionals que et canvien. Llavors crec que és superimportant que aquestes seqüeles invisibles, que nosaltres no entenem els afectats i ens costa molt explicar, que els metges i el personal sanitari que les estudiïn una miqueta més per saber com abordar-les. I després millora de la informació, és a dir, una vegada sortim, ens doneu l'alta, els metges, no sabem per on començar, necessitem acompanyament durant tot aquest procés perquè no, la veritat és que no és fàcil. I ara faré una segona petició a la consellera, a qui toqui, al Ministeri, als organismes públics, que no sé realment. Necessitem més agilitat, és a dir, els tràmits administratius són superlents. Tu surts a l'hospital i dius, i ara què? Com faig la baixa? Com faig la incapacitat? Com vaig al tribunal mèdic? Tot se'ns fa una muntanya, necessitaríem una miqueta més de que se'ns acompanyi. Jo crec que l'Ester ha parlat que s'han d'implementar mesures a les empreses, és a dir, molta gent que ha patit un ictus vol tornar a treballar, però no ens ho posen fàcil. Jo, per exemple, vaig demanar 2 coses només, llum natural, perquè tinc visió fantasma, i un lloc amb poc soroll, i em van dir que no. Vull dir, clar, al final és treballar a les empreses, però si l'administració no ajuda amb beneficis fiscals, amb ajudes, amb subvencions, no sé com, les empreses no agilitzen res i molts volem tornar a treballar. Jo vaig tornar a treballar als 8 mesos, però vaig tornar a treballar en unes circumstàncies bastant complexes. I al final les empreses ens han d'acollir d'alguna forma que ens ajudin a tornar a recuperar la nostra vida. I l'última, que sempre ho faig perquè soc dona, és l'ictus és la primera causa de mort en dones. La dona està infradiagnosticada, està infrarepresentada. Els símptomes són diferents. Jo no vaig tenir cap símptoma dels que tenen els homes normalment. Jo vomitava i em deien que era gastroenteritis. I havia anat al metge abans perquè tenia molts símptomes i em van dir que era estrès. Jo crec que la dona se l'ha de tractar d'una forma diferent i hem d'avançar amb això també. I jo crec que he demanat molt, no? Amb això. Jo crec que si amb això ho aconseguim ja hem començat. Molt bé, moltes gràcies, Rosa. Bé, doncs escolta, molt emotiu tot l'acte, de debò, i és allò de què fas, presentes, no sé què, representa que em toca fer la cloenda. A veure, em resulta curiós fer cloendes i ocupar aquest espai protocolari amb gent com vosaltres, perquè esclar, hem estat al bar prenent algunes quantes coses, hem estat a tants puestos compartint tants reptes que se'm fa estrany de vegades els papers oficials, no? Però sí que és veritat que hi ha algunes coses que és important fer i alguns rituals que val la pena que practiquem per recordar el que deia el conseller Trias, l'alcalde Trias també, del sistema sanitari. Tenim un sistema sanitari molt valuós
I un dels exemples és l'èxit amb l'ictus. Però sobretot és un exemple i és un èxit perquè no només ha tingut èxit amb la Rosa, té èxit amb totes les persones independentment de la seva condició social, del seu origen, de la seva procedència, de la seva llengua. I això és una cosa molt visible quan un va als centres hospitalaris. Jo aquests dies hi estic anant perquè tinc un parent malalt, i et dones compte com gent d'una gran diversitat de perfils coincideixen en un mateix lloc, en una mateixa habitació, i reben aquella intensitat de recursos sense que ningú els pregunti absolutament res de la seva procedència. Aquesta universalitat, aquesta accessibilitat del nostre sistema, aquesta capacitat del nostre sistema de donar tractament a problemes greus a totes les persones per igual, és un valor que encara que ens sembli que l'hem tingut sempre, no l'hem tingut sempre, no està garantit, i només cal anar a França per veure les diferències. Per tant, jo us agrairia que aquesta societat civil, que és tan rica en donar suport a problemes, a procediments concrets, i que som capaços d'arribar i penetrar tant dintre de la societat, també fem l'esforç d'anar explicant la importància de tenir uns serveis públics que no només donen un servei fantàstic, és que ajuden a cohesionar la nostra societat, que és realment el més valuós que tenim. I que quan es fragmenta aquesta cohesió, els problemes són gravíssims. Per tant, m'he agafat a les teves paraules al principi, Xavier, perquè crec que són molt pertinents. Recordar cada vegada que tenim un acte d'aquests el valor de lo que disfrutem del nostre sistema sanitari, un sistema sanitari que a més és producte de l'esforç de tots, de diverses generacions i de diverses persones que han passat per aquí i de diverses persones que des de les fundacions, les societats civils, han estat fent cartes als Reis perquè les coses millorin. I mirava una mica el tema del Codi Ictus, que clar, hi érem, no? Perquè jo soc ja molt gran i de vegades dius, no, jo estava quan això va començar. I recordo quan va començar el Codi Ictus a Barcelona, no? Crec que fa més de 25 anys que va començar a Barcelona i va ser pioner. Vull dir, vau ser pioners, a més, impulsant-ho des de la Vall d'Hebron. Jo recordo que era una iniciativa que al principi pensàvem, vols dir que això funciona? Però va funcionar molt bé. I de Barcelona es va poder extendre precisament per aquest sistema tan equitatiu que nosaltres tenim al reste de l'Estat i al reste del país en uns pocs anys. De manera que avui el Codi Ictus és un exemple i és un referent a tot arreu, per lo pioners que vam ser i per la capil·laritat que té, que va adquirir després amb la segona volta quan es va posar en marxa el Teleictus, i permet que des d'àmbits, des de llocs més remots, es pugui tenir una comunicació immediata i una reacció immediata, perquè el que és important és el temps. Dic amb això que tenim coses pendents, perquè és veritat que avui les trombolisis o les trombectomies i tal estan disponibles en alguns llocs, als altres ha d'haver-hi un trasllat i anirem avançant perquè realment això pugui arribar a més llocs, sobretot amb l'espai de temps necessari perquè el resultat sigui exitós. Probablement no ho podrem tenir a tot arreu, encara amb un temps, però ho anirem expandint perquè sabem de l'efectivitat que això té. Això significa també agrair la tasca dels professionals que hi han estat implicats i treballant. Sense els professionals, les guàrdies del Codi Ictus, etc., això no funcionaria. Sense tota aquesta feina no funcionaria. Tampoc funcionaria sense els rehabilitadors. No, ho dic perquè recordeu, almenys jo quan era jove, quan era petita, era molt freqüent veure gent pel carrer amb l'hemiplegia. Ara no en veiem de gent pel carrer, veu poquíssima de gent amb hemiplegia. I no és perquè no tinguem casos d'ictus, és perquè els atenem a temps i perquè rehabiliten molt bé.
I aquella gent que deien és que s'ha ferit, jo em recordo deien s'ha ferit, no? La terminologia era aquesta. Ara avui en dia això és pràcticament anecdòtic i veiem com realment som capaços de rehabilitar i reincorporar a la societat, com deies, a moltes de les persones que pateixen a l'ictus. Vaig a la teva carta als Reis, que me l'he apuntat aquí. Jo crec que, primer, humanitzar. Humanitzar. És una de les coses, un dels temes que segurament podem intensificar en el nostre sistema sanitari. Som tècnicament molt bons, fem molt bé les coses difícils i hem d'anar humanitzant segurament molts aspectes, perquè pel que està ingressat, que el tracte sigui proper, sigui empàtic, sigui carinyós, és important i ajuda a millorar. Per tant, humanitzar és un d'aquests que estem avançant en molts llocs, però que encara podem millorar. Millorar la informació, tota la raó. Jo crec que és massa indiferenciada l'alta de l'hospital. I sí que és veritat que t'informa el metge, t'informa la infermera, però té un procediment molt més indiferenciat, molt més burocràtic, si m'apures. Hem d'anar a fer els papers d'alta, ara la meva dona, el meu marit, ara no sé què, ara tal, i moltes vegades aquesta sortida no té aquell acompanyament que fa que digui, escolta, hi ha entitats dins de la societat civil, en el món local, etc., que t'ajudaran amb tot un seguit de procediments. Aquí tens el telèfon, aquí et podem ajudar, pots contactar amb aquesta persona, etc. L'adaptació laboral. Ens falta una mica aquesta connexió amb treball. Hi ha algun tipus de malalties que estan una mica estigmatitzades, que quan algú les ha patit ja tothom pensa, ui, a partir d'ara serà un absentista, no vindrà, tindrem problemes, quan en realitat les persones milloraran amb el treball i moltes vegades el treball es beneficia d'aquest entusiasme que hi posen les persones amb aquesta situació. No sé si ens en sortirem de l'agilitat administrativa, no ho sé, perquè vist de lluny és al·lucinant, però és que vist de prop és una catàstrofe, no sé, no? El govern nostre, el conseller de presidència, que té entusiasme amb tot, s'hi ha encaparrat a millorar tots els tràmits administratius, de tot, però hi ha alguna cosa que jo diria que... Jo crec que aquesta és una de les coses que ens va empitjorar el Covid. O sigui, no és que estiguéssim per tirar coets, però jo diria que després del Covid hem reglamentat moltes més coses de les que teníem reglamentades. No sé com ens ho hem fet. Fins i tot dic, escolta, una cosa com la cita prèvia a tot arreu. La cita prèvia a l'Ajuntament, la cita prèvia als Mossos d'Esquadra, la cita prèvia als nostres centres. Clar, està bé una mica de cita prèvia, però és que hi ha molta gent que per ells la cita prèvia és un obstacle a poder accedir perquè li resulta complicat. Home, potser hauríem de fer una mica de dosis, insisteixo, no només és un tema que ens passa a la sanitat, ens passa a d'altres bandes. Aquests dies nosaltres veiem infermeres que deien, home, com poden venir a vacunar-se sense la cita prèvia? És que hi ha gent que el que ens convé és que es vacunin com sigui. Per tant, la confortabilitat en el treball no pot prevaldre sobre l'interès del ciutadà per poder accedir. I hem de trobar l'equilibri. Això ens passa a salut, però és a fer un paper de qualsevol cosa, la cita prèvia, no sé què més, la cita prèvia per demanar el paper que t'han demanat a l'altra cita prèvia. Qualsevol gestió amb l'administració té unes durades tremendes. Nosaltres una cosa que ara estem tractant de millorar tímidament és l'avaluació de la dependència. Ja sé que no és només el cas de l'ictus, perquè hi ha pocs, cada vegada hi ha menys dependents en el cas de l'ictus, però n'hi ha uns quants.
perquè ara triguem un any i pico a avaluar la dependència, no? Però triguem un any i pico. Dius, però com és possible? Si resulta que la gent surt molt ben informada dels hospitals, té un full que diu que té, especifica el pronòstic, doncs allò us ho han de mirar 6 o 7. I a més aquell paper l'has de portar tu físicament. Dius, no el puc canviar, no el pots enviar. L'has de portar, has d'acreditar que ets tu, has de certificar on vius. És a dir, què hem identificat? Que fent una miqueta d'enginyeria de processos bastant fàcil, en lloc d'un any i mig, ho podem liquidar en un mes. I en aquests centres de salut integral de referència que estem provant ara, hem posat en marxa precisament a partir del dilluns l'avaluació de la dependència per aquest nou procediment. De manera que nosaltres ja hem dit, hem vist que en un mes és possible perquè amb les simulacions que hem fet ja ho hem vist. Hem dit 2. Hem parlat amb la gent de serveis socials dels ajuntaments, que ho troben perfecte, i hem dit, escolta, en lloc d'anar fent una cosa un darrere l'altra, tots alhora, el dia que ve el pacient i l'avaluem, que semblaria lo normal. Doncs intentarem que això passi. O sigui, per aquesta part potser sí, les altres ja veremos. I finalment vaig a lo de l'enfoc de gènere. Efectivament, jo crec que l'enfoc de gènere ens trontolla en moltes coses. Comença per la recerca, que resulta que les dones estan bastant menys presents en els assajos i això porta com a conseqüència que les dosificacions, que els tractaments, les interaccions, etc., siguin molt diferents de la dels homes, però el patró és el dels homes, que han estat presents en tot el procés, en tots els assajos d'una manera molt més gran. L'enfoc de gènere té poques vegades a veure, considera poc com les dones utilitzen els serveis sanitaris, perquè els utilitzem com a malaltes, però com a acompanyants també. I l'oportunitat que dona que les dones vagin com a acompanyants, tenint en compte els consells sanitaris que poden rebre llavors, tenint en compte que se'ls hi pot preguntar i vostè com està, que a vegades acompanyes a la mare amb Alzheimer, no sé què, tota la gestió, i a tu no et pregunta ningú ni el nom, dius, bueno, em passa alguna cosa també, però no trobo el lloc on explicar-lo, etc. O sigui, la política d'enfoc de gènere té moltes dimensions. I és per això, precisament, i ahir estàvem en un acte amb la consellera d'Igualtat i Feminisme, on explicàvem una miqueta com reenfoquem molts procediments clínics de salut mental, d'altres procediments que no tenen a veure amb la salut mental, que són més orgànics, i com estem posant en marxa als diversos centres, la Vall d'Hebron va ser pionera amb això, les comissions clíniques de salut i gènere, de manera que hi hagi una mena de comissari allà dintre, comissària en molts casos, vigilant o promovent que efectivament hi hagi una visió que abasti totes les dimensions que té, les formes diferents en què potser ens comportem, les nostres respostes diferents. I acabo perquè a mi no m'heu vingut a escoltar, que heu vingut a escoltar el que ens dèieu vosaltres, assenyalant i subratllant que el tema de l'ictus és un tema sanitari, però no és només un tema sanitari. És un tema social, és un tema del món local, és un tema que si no l'enfoquem en transversalitat no tindrà el resultat que esperem. És un tema educatiu, és una cosa que el sector sanitari hem d'impulsar, som els que hem de portar el lideratge, però no s'acaba en el sector sanitari. Les mesures més eficaces de prevenció no estan en el sector sanitari, i ho sabem, estan en els hàbits, amb la gent jove, amb el coneixement, amb la informació, per poder, primer, tenir bons hàbits que prevenguin la malaltia, segon, detectar-la ràpidament i saber reaccionar. I això no només convoca els sanitaris, que per descomptat, sinó que ens convoca una mica a tots. I m'agrada molt el vostre lema, tots contra l'ictus, vol dir sobretot tots a favor de la vida, m'hi sumo i ja ho sabeu, aquí sempre ens tindreu a favor vostre, a favor de la vida.
Molt bé, doncs aixequem la sessió, d'acord?